este vídeo aprendrem a crear els diversos documents que permet generar Google Drive. Són molt senzills els formats perquè si fem clic en Crear veurem que tenim documents que són com el Word, presentacions com el PowerPoint, full de càlcul, que és l'equivalent a l'Excel, formulari, que no té un equivalent en Office, però és per a crear enquestes en línia o formularis en línia i a replegar després les dades a través d'un Excel. Dibuix, la carpeta, que ja hem comprovat com funciona, i després opcions avançades per a gent que ja controla aspectes tècnics. Això no entra dins d'aquest curs. Per tant, com es crea un document? Doncs la primera cosa que hem de tindre sempre en compte és on volem crear-lo. Si és dins de la carpeta horaris, la manera més senzilla és vindre sobre horaris, que destaca amb un fons negre, gris, fer clic en la dreta, indicar crear. I ahí podem crear un document. S'obre una finestreta nova i creem el document. La primera cosa que recomanaria és sempre donar-li un nom a l'inici. En aquest cas, document inicial. Ja tenim el nom nou i després a l'hora de funcionar és com un Word qualsevol. Podem escriure, podem destacar amb colors, podem fer cursiva, negreta, no té problemes. És, com hem dit, molt semblant al Word. La gràcia que té el Google Drive és que tot ho canvia. En el moment que fas un canvi, si vos fixeu en esta part superior, indica s'està desant, sempre guarda els canvis. No ens hem de preocupar mai de no poder tancar el document, he guardat o no he guardat, és automàtic. En el moment que escrivim es guarda. Les possibilitats que té l'ús del Google Drive, a més del document d'estil Word, les podem veure ràpidament. Intentem guardar dins de propostes de pagament. Ho farem ara des de la fletxeta, propostes de pagament, crea, i crearem una presentació. Si vos fixeu ens avisa, atenció que compartiràs esta presentació. Per què? Perquè està dins de propostes de pagament, que és una carpeta compartida. Recordeu? Doncs aleshores li direm que sí i creem una presentació. Com sempre, ens apareixerà quin fons volem triar per a la presentació i haurem de canviar el títol. Presentació inicial. Ja tenim la presentació, funciona de manera molt semblant als PowerPoints i amb això doncs, podríem cap avant, cap arrere i el mateix que abans. Si així fem un canvi, automàticament es guarden els canvis. Després hi ha el botó d'iniciar la presentació, compartir, perquè es pot compartir des de la part exterior o una volta ja estem dins del nostre document. Una cosa interessant que hem de veure és que, com heu comprovat, en el moment que creem un document dins d'una carpeta, agafa els privilegis a l'hora de compartir-se que té la carpeta, però els podem modificar després. Per exemple, esta carpeta, 2013, comprovem quins privilegis tenia a l'hora de compartir-se. Els privilegis són tots els usuaris amb l'enllaç poden visualitzar Servei de Política i Héctor. Doncs creem així un document. Per exemple, creem un full de càlcul. Ens avisa que compartirà amb tots els que hem indicat abans. S'executa l'arxiu, el carrega. La primera cosa li canviem el títol i ja tenim així com l'Excel, molt semblant. Ara el que farem és modificar els privilegis a l'hora de compartir aquest document. Recordeu que era, mireu, fem clic així, indica tots els usuaris que tinguin l'enllaç poden visualitzar, Héctor i Servei de Política Lingüística és el propietari. Però ara m'interessa que només Héctor i el Servei de Política Lingüística tinguin accés a aquest document. Doncs el tornem a privat, guardem i ja ho veieu, ha quedat canviat de nou. Per tant, només 2 persones podran accedir a aquest document. En canvi, la carpeta continuarà estant, fixeu-vos bé, amb els mateixos privilegis que tenia, els usuaris que tinguin l'enllaç, etc.
D'acord? Per tant, igual que en les carpetes anava de dalt cap avall, però no des de baix cap amunt, en el cas dels documents passa igual. És com si fos una carpeta dins d'una altra carpeta. Té el mateix funcionament dels privilegis a l'hora de compartir els documents. I amb això tenim la creació de documents més o menys aclarida. Recordeu a més, com hem vist en els vídeos inicials, que a més de la classificació per carpetes, si veniu a més i feu clic en activitat, podreu comprovar quines són les últimes modificacions en els documents que heu fet. I per tant tenim ací que hem creat 3 documents, a més ens apareix l'hora. Si haguérem passat una setmana treballant en tindríem molts més, sempre tenim la llista de les últimes coses que hem tocat en el Google Drive. I igual que passava amb les carpetes, podem desplaçar els documents des d'una carpeta, en aquest cas estem dins de propostes de pagament 2013, està ací, allotjat, aquest document, el podríem arrossegar fins a horaris, si és que ens interessara. Per tant, ens avisa, atenció, que ho traeu de la carpeta compartida i va a una carpeta en què no està compartida. Bé? Feu clic i comproveu que tots els privilegis que teníem a l'hora de compartir-los, com que els hem tret d'una carpeta compartida, diríem que el programa reseteja i posa a 0 els privilegis a l'hora de compartir el document. Per tant, si volguem tornar a compartir-lo, doncs caldria compartir-lo puntualment en aquest cas. I ara, com heu vist, tot això és compartir documents nosaltres amb algú. I ara el que farem és veure com algú ha compartit un document amb nosaltres. Si anem a Gmail, comprovarem que entre els correus que tenim n'hi ha un que apareix en la safata d'entrada d'Héctor González i ens avisa que ens ha arribat un document compartit. Podem accedir a aquest document des d'ací o simplement si anem al Drive comprovarem que en l'apartat de compartit amb mi apareix un document nou que és d'Héctor i que està compartit amb nosaltres. Podrem accedir a aquest document i veurem que hi ha un lector en el document, que és Héctor, que el té obert. I després tenim el servei que pot accedir ací i modificar el que considere. Esta modificació, si mireu, es veu reflectida en directe en l'altre document. Mireu, a la dreta hi ha el document que té, ací, el document que té obert el Servei de Promoció al València, que és exactament el mateix document que té obert Héctor ací. He acarat dos navegadors en el mateix ordinador. I aleshores, si jo vinc ací i elimine, fixeu-vos que en el de Héctor apareix qui està modificant cada cosa, que ha seleccionat això, jo me'n vinc ací, elimine, i en este automàticament s'elimina també. Ho heu vist? I si Héctor modifica alguna cosa, veieu que en este m'apareix la iconeta que Héctor està amb el cursor ací. Doncs aquesta és la manera en què podem compartir un document i modificar simultàniament el mateix document, entre 2, 3, 4, les persones que siguin fins a 50.